Soc jo. És un àlbum que em va regalar la meva mare quan tenia 15 anys i la veritat és que bueno, feia molt que no mirava aquest àlbum. És un àlbum en el qual bueno, es veu tota la meva vida des del naixement fins ara i no sé, crec que al principi no li vaig donar molta importància, però em fa gràcia veure'm després de tant de temps. Us ensenyo les fotos, si voleu. Mira, tinc aquí... tinc això, que sóc jo amb una serp. Se'm veu content, però realment ho penso i crec que ara mateix no em ficaria una serp per sobre ni de conya. O sigui, em fotria bastanta por. No sé com va anar la cosa, segur que va ser ma mare o... Jo què sé, no sé com va acabar la cosa, però bueno... Aquesta la conec també. Mira, aquesta sóc jo. Com podeu veure, porto motxilla i se'm veu trist. És perquè, bueno, van ser les meves primeres colònies i no volia anar de colònies perquè em feia cosa estar 3 dies fora. Però, bueno, va anar bé la cosa perquè el primer dia em vaig posar malalt i vaig haver de tornar a casa, així que tot bé. Està guai. Això, per exemple, és Carnestoltes. Aquest sóc jo, bueno, disfressat de moltes coses, de Superman, de Pantera Rosa, de Flor. Això crec que és una gallina. No ho sé, però bé. No sé, és graciós. És graciós, Però bé, deixem-ho aquí. És igual, no vull posar-me tou ara. Ni molt menys. Bueno, ja veieu que porto una samarreta. He pensat que vull regalar-ne una perquè he vist els comentaris que us agraden bastant aquestes samarretes, així que, bueno, vull regalar una, però vull fer-ho en plan sorteig. Sabeu? És a dir, us vull fer participar al meu canal. Vull que participeu. I he pensat de fer-ho així. Jo us faig una pregunta filosòfica i la resposta que moli més, doncs té premi i aquest és el premi. Bé, allà va. Aquesta és la pregunta, vale? Per què quan estic més bé dormint, la meva mare em desperta pujant la persiana? És aquesta. La resposta que moli més, la més original, té premi. Resposta més original és igual a samarreta gratis, vale? I al proper vídeo diré qui és el guanyador. 15 anys. Com diu la samarreta, només tens una vida, no?